uns vestits preciosos. El dia que la seva filla va complir els 8 anys, la seva mare li va regalar una capa vermella. Era ramal d'elegant. La nina li va donar les gràcies i li va prometre que sempre se l'endurà volant. Al veure passar per els carrers del barri, els seus vecins li deien que anava superbonica. Un dia, la mare de Caperuceta Vermella li va dir que s'endugués una cesta de pastels a la seva padrina Maralta. El dia següent, la Caperuceta Vermella es va despertar molt tempran, se va posar la capa vermella i se va anar. El bosc era molt guapo quan era primavera. Hi havia molts d'animals, hi havia conills, ocells, papallones, etc. La nina se va donar molt susto quan li va sortir el llop per darrere del seu escondite. Li va dir: no tinguis por, només vull xerrar amb tu un rato. La Caperucita li va dir: no vull xerrar amb tu, llop pesat. Per favor, almenys a on vas amb aquella cesta de pastels? Caperuceta va pensar: quin llop més pesat. Li va dir: s'enduc a la meva padrina Maralta, que viu a l'altra part del bosc. El llop li va dir que si vol un rap de margarites que s'endugués a la padrina, mentre ell se va anar corrents a la casa de la padrina. Mentrestant, la nina feia un rap molt gran de margarites. Quan va entrar el llop, la padrina li va dir: entra, querida, entra. Quan va veure el llop, se va assustar molt i va gritar: ah! El llop li va menjar d'un trac. Després se va posar les seves ulleres i el seu vestit i se va posar a la cama. Després de 5 minuts, la nina va entrar i va veure a la seva padrina que estava de molt mal aspecte. Li va preguntar: padrina, per què tens les orelles molt grosses? I va dir: el llop li va contestar: és per escoltar-te bé, querida. I per què tens els ulls molt grossos? És per veure't molt bé, querida. Perquè tens aquell nas molt gran, per ensumar-te molt bé. I aquella boca, i aquells dents, perquè uns dents tan grans i afilats, li va dir: és per menjar-te. I va anar corrents fins a ella i la va menjar. Després se va menjar la padrina. Tenia la panxa molt grossa perquè s'havia menjat 2 persones i li feia mal la panxa. El caçador li va veure que la casa estava molt desordenada i quan va entrar va trobar el llop mig en terra dormit. Li va gritar: despert,
Despert, llop tonto, molt enfadat. Li va dir, què fas aquí? I el llop, molt assustat, li va dir tot el que ha passat. Li va dir que se mengés aquesta fruita perquè la caperuceta vermella i la seva pedadina surtin de la patxa del llop. Quan van sortir, estaven molt contentes que fins i tot cantaven i ballaven. I el llop va anar corrents, se va escapar. El caçador li perseguia per darrere i li estava gritant i pegant. Va tornar a casa i van menjar els pastells, un menjar que va fer la paradina i van estar tots contents. Conte contat, conte acabat.